Benvingut novament a Més que viure. Gràcies per acompanyar-me. A tots ens agrada estrenar la nostra casa després de fer reformes. La cambra de bany, la cuina, els mobles del menjador... Gaudim reformant, canviant, reestrenant les coses. Des d'antic s'ha dit que les tres coses per les que es poden donar gràcies a Déu són salut, diner i amor. Si atenem a la publicitat amb la que se'ns bombardeja constantment, un dels tresors més desitjats, buscats i objecte de reformes és la salut. Hem de menjar aquest preparat per tenir millor salut, fer exercici en tal gimnàs per tenir millor salut, anar de vacances a tal lloc per millorar la nostra salut, fer servir determinades vestimentes i accessoris per tenir millor salut, llegir determinada revista que ens parla de salut. No hi ha dubte que la nostra salut no només és un valor en alça en la societat actual, sinó que requereix d'algunes reformes. Davant de tant d'interès i actualitat, volem compartir amb tu alguns suggeriments que ens ajudaran a realitzar els canvis necessaris per tenir millor salut. La composició de l'aire que respirem és d'importància vital, ja que és el mateix que respiren les nostres cèl·lules. Si les inspiracions que realitzem són pobres en oxigen i riques en residus perjudicials, acabaran intoxicant tot el nostre organisme. La introducció de materials aliens als finíssims vasos capilars que tenim dins els pulmons poden arribar a taponar-los i impedir l'absorció d'oxigen i l'expulsió de diòxid de carboni. Per això és bo no respirar fums o altres materials vaporitzats i tractar de respirar aire net amb inspiracions profundes. Els cantants i els instrumentistes de vent realitzen aquests exercicis habitualment i la seva salut sol ser de millor qualitat. S'ha comprovat que amb una bona respiració les ferides curen més ràpid i les cèl·lules canceroses els resulta més difícil créixer. La manca d'un bon descans pot ocasionar-nos alteracions físiques i mentals de consideració. És imprescindible descansar bé perquè la ment i el cos puguin funcionar adequadament. A causa de la tensió que ens porta la vida actual, no totes les persones ho aconsegueixen. Les preocupacions, les tensions emocionals, ens impedeixen dormir adequadament. Abans d'anar al llit, necessitem desaccelerar el nostre cos i la nostra ment, desconnectar de l'enrenou del dia. És bo no prendre aliments o begudes estimulants ni abundants abans d'anar al llit, ja que ens acceleren en comptes de calmar-nos. Tractem de que la nostra habitació disposi d'una renovació d'aire adequada i una temperatura confortable. El cor és un múscul que actua de bomba impulsora de la sang cap a tot el cos. Necessitem que estigui en bona forma. Per això, hem de practicar algun exercici físic de forma regular. Ha de ser durant un temps no molt llarg i que ens obligui a respirar constantment de manera més profunda del que és normal. Si ho fem bé, apareixerà la suor. Només així el nostre cos s'enfortirà i la nostra sang arribarà a tots els racons beneficiant cada cèl·lula. Està comprovat que un exercici fet correctament és la millor medicina per curar la major part dels nostres mals. Durant segles, els éssers humans hem treballat i viscut al camp exposats a la llum solar. La vida moderna ens ha tancat en fàbriques i oficines privant-nos d'aquesta llum. L'exposició als raigs solars és beneficiosa si es fa adequadament. El matí i la tarda són el millor moment. Un problema derivat de la manca de llum solar sobre la nostra pell és la no producció de vitamina D. Aquesta vitamina ajuda el cos a absorbir el calci. La deficiència de vitamina D pot dur a osteoporosis en adults o raquitisme en els nens. Per això és imprescindible prendre el sol. El sol és un element sanador i un desinfectant natural. El nostre cos
està composat per aigua en un 60%. De tota aquesta aigua, el 63% es troba a l'interior de les cèl·lules. El 80% del nostre cervell es composa d'aigua. Després de l'oxigen, l'aigua és el més important per a la nostra vida. Hem de tenir cura que l'aigua que ingerim sigui el més pura possible. El nostre cos és capaç d'assimilar els minerals orgànics que ens proporcionen els vegetals, però no tolera bé els minerals inorgànics, que són els que arrossega l'aigua en el seu pas per la naturalesa o en els tractaments químics que es fan en plantes potabilitzadores d'aigües residuals. És aconsellable la presa d'aigua de mineralització feble, ja que posseeix pocs minerals inorgànics. L'aigua s'elimina pels ronyons en forma d'orina, pels pulmons en forma de vapor i per la suor i per l'intestí juntament amb la fenda. Si volem solucionar dificultats de restrenyiment, hem de mantenir el nostre nivell hídric corporal en un 60%. Per això hem de beure 1,5 litres d'aigua pura cada dia, entre menjar i menjar. Si fem exercici i suem, augmentarem aquesta quantitat. Si el nivell disminueix, el nostre cervell pot produir-nos mal de cap i el nostre cos pot desnivellar la seva temperatura. Una estadística ens diu que prop del 70% de totes les morts tenen el seu origen en una alimentació inadequada. Sembla una exageració, però és la realitat. La societat actual ens ha dut al consum precipitat i deixat de menjar. El nostre pensament s'ha redirigit des de l'alimentació a la satisfacció de la gana. No ens importa tant la qualitat del que ingerim, sinó l'ingerir alguna cosa. Això l'hem anomenat menjar escombraria. Formada en la seva major part per greixos, veiem incrementades l'obesitat, alguns tipus de càncer, càlculs a la vesícula i problemes cardíacs. La revisió i control de la nostra dieta és imprescindible. Els elements que han de predominar són la fruita, les verdures, els cereals, la fruita seca i els olis no saturats. Diem d'alguna cosa que està ben trempada quan ha arribat a l'estat ideal del seu funcionament. En l'ésser humà, la temperància equival a portar una vida equilibrada. És a dir, aplicar en tot el que fem la màxima de que sigui de bona qualitat i ni més ni menys del necessari. Menjar, exercici, treball, oci, descans, relacions, pensaments o qualsevol altra cosa. Així mantindrem la nostra condició física i mental en perfecte funcionament. El 15% de la població pateix patologies mentals i el 40% estrès emocional. Gran part d'aquestes alteracions tenen el seu origen a les tensions ocasionades per la por i l'angoixa. Saber que es pot confiar en algú que no et defrauda és un remei balsàmic per al nostre cos i la nostra ment, per estar en pau amb els altres i amb nosaltres mateixos. Acudir a Déu és el recurs a què ens acollim quan sorgeix l'emergència. Ai, Déu meu! És l'últim recurs. Et convido a que facis d'aquest el teu primer recurs. La Bíblia ens diu que Déu farà viure en pau els que li són fidels i confien en ell. Amic, et convido a que segueixis endavant la teva vida, reformant no només la teva salut, sinó tota la teva manera d'entendre la vida, fent que la nostra proposta sigui per a tu l'empenta necessària per seguir endavant. Déu pot ajudar-te, perquè per a Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més, t'invito a entrar a la web quecurso.es. I si desitges compartir les teves inquietuds amb nosaltres, pots escriure'ns a hola@hopmedia.es. Trobaràs el Déu que pot ajudar-te a començar el
teu endavant particular. No oblidis que per a Déu tot és possible. T'espero en el proper programa. Fins aviat.